El jutjat penal de Maó ha decretat aquest matí l'ingrés immediat a presó del conductor condemnat per haver atropellat mortalment dos ciclistes ara fa 9 anys a l'entrada de l'EO a la carretera general. El magistrat Bartomeu Mesquida ha decidit desestimar la petició de la seva advocada i, per tant, no revisar la sentència tal com demanava. Mesquida ordena que s'executi la pena de 2 anys i mig per l'homicidi amb imprudència greu, conducció temerària i lesions, a la qual va ser condemnat el 2014, però que havia aconseguit eludir amb una petició d'indult que el Consell de Ministres també va acabar denegant.